Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres des d'Iniciativa estem completament d'acord amb aquesta proposta que presenta la companya del blog, Mónica Álvaro. En prensa han vist com directores y padres piden cambiar el bono por la reutilización de libros de texto o el síndic propone al Consell sustituir el bono libro por la reutilización de manuales de texto. Efectivament, el mes de setembre és un mes dur per a les famílies i les competències municipals per a poder ajudar són mínimes. Vostè ben sap que n'hi ha una limitació tant pressupostària com de competències que l'Ajuntament no té excessivament marge de maniobra. Qui sí té és el Consell, governat pel Partit Popular, per cert, i el Ministeri d'Educació, governat pel Partit Popular. Però si això n'hi havia suficient, ells pugen l'IVA, i la pujada de l'IVA només és una cosa que el Partit Popular i jo estem d'acord, i m'ha alegrat. Han agafat la cultura i l'han pujat del 8 al 21, però s'han deixat els bous. Per fi admeten vostès que els bous no són cultura. I m'alegre. L'única cosa que estic d'acord d'aquest decret. La resta deixa molt que desitjar. Però si n'hi havia algun IVA especialment delicat que vostès han pujat és l'IVA del material escolar, augmenta un 17 puntos i revoluciona l'inicio de curso. I vostè diu, sí, però vostès se queden en la protesta. Doncs no. Si vostè s'ha mirat els remanents, que crec que no, veurà que hi ha una partida específica amb més de 25.000 euros per ajudar al material escolar. Per tant, vull dir, no ens quedem només amb la queixa, sinó amb la proposta i l'acció. I des de Serveis Socials, la senyora Mónica Álvaro ha vist com les mesures del govern central el que fan és ficar en perill l'inici de curs dels xiquets i xiquetes de Vila-real i amb una gran capacitat de reacció ha fet una política justa i una política social que nosaltres defensarem. Per tant, el govern de Vila-real no només critica, perquè hi ha molt que criticar, si em permet, sinó que també fa accions, unes accions que ens diferencien de governs que retallen, perquè nosaltres no retallem, sinó el que fem és més inversió en educació, més inversió en allò que considerem prioritari. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor.